Com anuncien, en aquest spot promocional els organitzadors de Bread & Butter, el festival de moda urbana més important del món volarà el 2015 de nou cap a Barcelona. Després de 6 anys, la capital catalana serà la primera de les 3 ciutats del món que acollirà aquesta fira amb més de 500 marques del sector tèxtil urbà. En concret, se celebrarà del 8 al 10 de gener. Invertirem tota l'energia. Tenim molta feina per endavant. És clar que haurem de convèncer la gent que vingui amb nosaltres aquí, però crec sincerament que els expositors i les empreses els agrada Barcelona i voldran tornar. En la presentació, l'alcalde Xavier Trias s'ha mostrat satisfet i orgullós del retorn per seguir, diu, enfortint la marca de Barcelona arreu del món. La recuperació d'aquesta fira confirma un cop més l'aposta de Barcelona pel sector tèxtil i hem estat sempre referents en el món de la moda. En aquest camp també tenim un nivell de creativitat i d'innovació que comença ja a tenir també una nova etapa en el món comercial, en el mercat global. El recinte de la Fira de Barcelona-Montjuïc serà l'escenari, doncs, d'aquesta propera edició d'hivern de Bread & Butter, on es presentarà la temporada primavera-estiu de l'any vinent. Berlín seguirà celebrant l'edició d'estiu i no es descarta, però, que la capital catalana la pogués acollir de cara al 2016. Seül, a l'Àsia, és l'altra ciutat triada per a l'edició de setembre.